per part de l'Ajuntament de la Regidoria de Cultura, doncs, l'ajut que també ens ha donat, perquè això fos una realitat, són col·laboracions desinteressades totals. Després el Museu Marítim de Barcelona, que també ens ha recolzat totalment amb la informació que hem demanat, i a més de l'altra galeria, que continua l'exposició, i pels que no l'han vist, a la Galeria Rama, doncs hi ha 5 aquarel·les que pertanyen als fons del Museu Marítim. A la Confraria Pescadors de Calafell, per la inestimable col·laboració del Magí, persona més o més que havia conegut molt de l'artista i que té molt records molt bons d'ell. I, òbviament, el senyor Mireia i Gabriel Amat, fills de l'artista, per la seva col·laboració també en un acte doncs, tan entranyable. Jo crec que, no sé, podria dir que s'havia acabat, però em permetria, encara que no sigui per el cas, fer una mena d'acte també implícit, perquè no el podria fer d'altra manera, de reconeixement també a la memòria d'artistes que casualment pertanyen a la mateixa generació i que casualment van néixer el mateix any que el meu admirat que havia elevat, i que el meu, perquè, no sé, la prova ja em sembla que demostra aquestes exposicions, que era per mi una persona admirada, tal com l'artista com el seu humà, i no voldria deixar d'esmentar la Pel Espanosa, que el tenim ben a prop, el qual també vaig tenir el plaer algú que el coneixer, el Ramon de Campmany, també que va ser un bon amic meu i del meu pare, el Josep Granyer, també un personatge entranyable, i el Rebull, que casualment, doncs, degut a una foto que tenia la família, l'hem pogut incloure al llibre, juntament amb el Gabriel i amb el seu germà Josep Amat, que com saben també un pintor extraordinari, el qual esperem també d'un parell d'anys poder celebrar el centenari, que algun lloc, òbviament, no podrà ser aquí, però espero que sigui també un lloc molt més reeixit de l'any com aquest. Bé, doncs jo ja acabo i llavors no passo la paraula a Josep Maria Cadena, que, com ja saben, és una persona que és el que ha fet. El seu currículum no ho diré perquè està a la solata del llibre i allà el caixi, vull dir que ha escrit molta quantitat de llibres, de monografies d'artistes vius i més coneguts. És un home doncs, que la història del periodisme a Catalunya anirà sempre unit de la seva... Cari? La paraula no sé, Maria. Moltes gràcies. Per ésser més concís i més breu, hi he escrit unes línies que són les que ara llegiré. No perquè no pogués improvisar, perquè ens farien unes paraules, potser que semblarien més sortides del cor. Però sí, llegint-les, quedarà més clar i no hi haurà oblits respecte a que, com dic aquí, a mesura que anava escrivint sobre Gabriel Amat, m'anava enamorant d'ell i enamorant de la seva obra. Senyor alcalde, Briga d'Horta, família Amat, Maria Dolors i Albert, amics i amigues. Crec que és hermós i gairebé emocionant que aquest homenatge pictòric que es fa en memòria de Gabriel Amat amb motiu del centenari del seu naixement, sigui a Calafell i a pocs metres de la platja en què es refeia el seu gran alè mariner, la Francisca, la barca que ell tantes vegades dibuixà i pintà a l'aquarel·la. De la Francisca ja no queda més record que orals i literaris en els vells mariners de Calafell i en les esgrogueïdes pàgines d'algun diari. Però la seva presència és viva i actual, permanent sempre, en el nombre d'aquarel·les i de dibuixos que va realitzar Gabriel Amat inspirant-se en ell. Encara que pugui semblar estrany, ja que per l'edat que tinc, podria haver estat factible, jo mai no vaig arribar a conèixer personalment a Gabriel Amat. A canvi, sí que vaig tenir l'oportunitat de saludar dues o tres vegades el seu germà, Josep Amat, i lamentar, assistint al seu enterrament, la pèrdua de tan excel·lent pintor. De Gabriel Amat, tot el que sé ho he après mirant les seves obres, especialment les aquarel·les, però mai oblidant els olis i els dibuixos,
llegint les cròniques d'art de diaris i revistes que en profusió es van ocupar de la seva obra i, en particular, parlant amb els seus fills, Mireia i Gabriel, que van actuar amb mi amb una gentilesa, espontaneïtat i dedicació que públicament agraeixo. Però malgrat que tot ho sé de referències, crec que he aconseguit apropar-me a la significació de l'obra de Gabriel Amat perquè em vaig, com deia abans, enamorar d'ella a mesura que l'anava coneixent. I com és bastant freqüent que els biògrafs s'enamorin de la persona de la que escriuen, siguin sants, pintors, financers, militars o artistes de Music Hall, he d'avisar que en el meu cas mai no he tractat d'enamorar-me de la figura humana, sempre respectable i naturalment estimada per aquells que hi van tenir freqüent tracte, sinó del tarannà, de la manera de ser que reflecteix l'obra que ens ha deixat Gabriel Amat. El text del llibre catàleg que ara presentem té unes finalitats molt concretes i en cert punt limitades. No em podia sortir pas d'elles per raons econòmiques i de temps. Soc conscient de que no he treballat un llibre complet sobre Gabriel Amat, sinó que he donat un tast sobre la seva forta personalitat artística. A tots vostès i altres que llegeixin el que en aquest volum figura, els hi pertoca enjuiciar l'encert o el fracàs del meu treball. Jo només puc dir que he portat a cap la meva tasca amb amor i satisfacció, en complaença malgrat que em veia limitat, perquè amb referències i fotografies facilitades per la família presentava un personatge amb moltes i sempre interessants vessants que en l'exercici de l'art va saber explicar paisatges de terra endins i especialment la diària aventura dels que viuen de la mar, reflectiva en la minuciosa explicació de les barques i dels vaixells de vela. Perquè Gabriel Amat, aventurer i explorador, amb esperit sempre disposat a baixar per penya-segats i arribar a les profunditats dels avencs, es plegava a ésser un eficient i ben preparat arquitecte. Criava mussols i curava a les aus de presa que trobava ferides. Nedava i encara que va patir greus accidents, s'enfrontava al perill amb natural prudència. Per això, crec, pintava l'anar més enllà, cap a la ratlla irreal en què es troba l'horitzó dels somnis, i reflectia les barques d'unes arts de pesca a vela, que les noves tècniques portaven a la seva total desaparició, així com en el vaixell de tres pals ancorats al port o encara en la mar lliure, es posava que ja ho feien més per esport que per exercici de mercaderia. Sabia de l'aventura que es realitza per la necessitat de sobreviure i explicava que en el fons les seves marines eren l'exaltació de les cors de l'home que sempre depèn d'ell mateix per a sobreviure. Per formació tècnica, Gabriel Amat sabia que s'acabava un món mariner amb costums i pràctiques que venien dels primitius navegants de la Mediterrània, dels grecs i dels romans, dels catalans que gairebé marcaven els peixos amb les quatre barres, dels turcs que ens atacaven i dels pescadors i mariners de cabotatge, que s'havien àmpliament superat per les barques a motor i les grans flotes de pesca. Pintava un món que s'esveïa, però no tant per deixar testimoni gràfic o per donar un melancòlic a Déu, sinó per explicar que l'home ho és tot creativament parlant i que si aprofita el progrés tècnic sempre ha de fer-ho amb l'esperit disposat a superar que a la matèria de la que està fet. Tant aquí, en aquest nou i agradable entresol d'art, com a la sempre activa i ja ben consolidada Galeria Dama, dos en un, com ho són els seus directors Maria Dolors i Albert, disposem d'un notable recull d'aquarel·les i dibuixos de Gabriel Amat. El llibre catàleg que ara es presenta serveix, de moment, per anar seguint l'obra exposada i desitjo que també sigui un instrument útil per arribar més endavant a un millor coneixement de Gabriel Amat en totes les seves activitats. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Hem volgut
senyor Tàpies, senyor Cadena, familiars de l'artista, amigues, amics. És un honor representar el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya en aquest acte d'homenatge al pintor Gabriel Amat i en la presentació que sobre el pintor ha fet, l'escrit que ha fet, el llibre que ha fet, l'il·lustre crític i amic també personal, en Josep Maria Cadena, que segur que es tracta d'un llibre amè, ple d'anècdotes i també profund, com és el seu estil que conec bé. D'aquesta manera manifesto l'adhesió de la Generalitat a una iniciativa que té el centenari del pintor Amat com a protagonista, però alhora voldria també felicitar la ciutat de Calafell per la feliç iniciativa de reconèixer un artista que estigui vinculat amb aquesta estimada població. L'altre dia em trobava en un paratge, en certa mesura, paral·lel a aquest, és a dir, davant del mar, però no a la nostra zona costanera tarragonina, sinó a la Gironina, a l'Empordà, i parlant amb l'alcalde de Roses, el senyor Pàramo, em va dir tot de paraules del mar que fan servir a Roses i en aquells paratges. No? I hi va haver una paraula que em va cridar l'atenció, que potser avui esbrinaré com la dieu aquí, que és la paraula llongada, que no apareix en el diccionari, no cal que la busqueu perquè no hi és. No? Llongada, i es fa referència a l'extensió de sorra que queda entre la platja i el mar i que s'estén, suposo que d'aquí concentra la llonga, llongada, no? I que no sé si qui la dieu o dieu d'una altra manera. Però en aquell acte en el qual doncs, vam estar donant voltes a paraules d'aquest tipus, realment me n'adonava de la gran riquesa lèxica que no només tenim pel que fa a la cultura del mar, sinó també en l'ús popular de la llengua pel que fa a tota mena de realitats marítimes, siguin les barques, és a dir, allò que fan els homes, les dones, siguin la platja, els elements geogràfics, físics. En definitiva, amb això, els catalans, com a poble i com a cultura, hem aconseguit tenir un gran concepte de matís sobre els aspectes del mar. Tant és així que la llengua castellana, si fem un estudi percentual de paraules a l'entorn del mar, el major percentatge de paraules són catalanismes, són paraules originàries del català, cosa que demostra també això que estic dient. Però jo torno al concepte que m'interessa destacar aquest vespre, el concepte de matís, perquè d'alguna manera el que hem aconseguit amb això és poder definir l'ésser català davant del mar, és a dir, la d'un poble, la d'una civilització que es projecta en aquesta mar, amb les seves barques, amb els seus utensilis, bé sigui per la pesca, bé sigui per al comerç, bé sigui per la relació cultural, per la relació entre els pobles al llarg dels segles. I d'aquí la importància del port i del vaixell, de la barca. Amat portar les seves aquarel·les en aquest territori de matís que estic dient. És a dir, de la mateixa manera que tenim la paraula llongada, o 2.400, que avui potser ara, quan acabem l'acte, doncs anirem comentant, fa el mateix, només, que amb la pintura. Matisant amb l'aquarel·la, o amb la tècnica que sigui, o amb el dibuix, tot aquest engranatge de conceptes entorn a les platges, als ports, les barques, les veles, en definitiva un lèxic pictòric també de matisos. I per tant estem davant d'un món pictòric que ens col·loca, com ens col·loca la mateixa llengua nostra, davant l'ésser català i el mar, davant aquesta part importantíssima, no sé en quin percentatge, hauríem de parlar de Pirineu i parlar de costa, no ho sé, no és el debat d'avui, però el que sí que ja m'enteneu, perquè més sou d'aquí, per tant, sabeu perfectament el que estic dient, estem davant d'una part molt important del nostre poble i de la nostra cultura. Ell n'estregué la bellesa de tot aquest món de llums, de formes i objectes. Vaig veure pintures de l'Amat, no m'erro, i pensava l'altre dia al Museu Marítim de Barcelona, que no deixa de ser un bon bany, per entrar en tot això que estic dient i mai m'he dit la paraula bany d'altra banda, davant d'aquest ésser català i el mar. Aquest llibre, aquesta exposició, ens ajudarà segur a comprendre més i millor aquest món del
arribi la mar, aquest món de la mar, aquest món de nosaltres davant del mar. I potser, i per acabar, també una expressió que parlàvem amb l'alcalde de Roses, amb l'alcalde Páramo, parlàvem de l'origen de l'expressió perdre l'última esperança, que resulta que és d'origen marítim, perquè l'última esperança és l'àncora, l'àncora forta, l'àncora final, que amarrava el vaixell, i si el temporal arrencava aquella àncora, deien que s'havia perdut l'última esperança. Bé, doncs, davant del mar, davant dels reptes que tenim com a poble, com a cultura, davant els temporals, que no perdem aquesta àncora, l'última esperança. Moltes gràcies. Bona tarda, senyor Llorca, director general de la Secretaria d'Afers Culturals, senyor Albert Tàpies, senyor Cadena, Maria Dolors, familiars del Gabriel Amat, bona tarda. És un motiu de satisfacció i d'orgull que jo diria que és doble el fet de realitzar aquest acte. En primer lloc, perquè és un motiu de satisfacció i jo crec d'orgull per escalafellens el fet de poder commemorar aquesta exposició en el centenari d'un pintor que ha estimat tant Calafell i que l'ha pintat tant com el Gabriel Amat. Els 100 anys del seu naixement serveixen per això, per anar a reconeixement, per donar reconeixement als fets que tenen al llarg d'aquests 100 anys a les persones i que porten, jo diria, a consolidar el que podríem dir la seva vida cultural, social, i que de vegades queden en l'oblit. Jo he de reconèixer que amb el Gabriel Amat i amb altres pintors que han tingut i altres diríem, artistes que han tingut la seva estada i la seva petjada a Calafell, no han sigut potser prou capaços de reconèixer tot el seu treball. Jo aquesta satisfacció que avui la Galeria L'Entresol reti homenatge a aquest pintor que ha pintat Calafell, però que jo no m'atreveixo a comentar la seva obra perquè hi ha persones més especialitzades i amb més coneixement. Però sí que m'agradaria deixar un sentiment d'allò que fa que les persones que són, que tenen poc coneixement, podríem dir, de la pintura, com podria ser jo mateix i altres, que ens fa viure un altre sentiment, que és un sentiment sobretot del reconeixement i sobretot perquè ens sentim implicats. Quan un mira aquestes aquarel·les, de vegades el simple fet que posi la platja de Calafell ens fa sentir integrats amb ell, però també ens fa sentir integrats amb ell, amb aquests quadres i amb el que ha pintat i amb la seva visió, quan no posa el nom. Jo mirava aquí unes aquarel·les que posa simplement barques varades, però els que tenim aquest sentiment de mar i que tenim aquest sentiment mariner, ens fa veure que aquella barca i aquella mar que tenen el Gabriel Amat és la mar de Calafell. Una mar amb calma, això es fa pensar una mica en la personalitat de la persona, i sobretot unes barques també en repòs, posades a la platja, varades, el que diríem la gent de mar, varades a la platja, i això ens fa sentir implicats en la seva pintura i ens fa sentir una part, jo diria, de la seva obra. I per això dic que Calafell mereixia i necessitava fer aquest reconeixement que s'ha fet i que ha fet el nostre amic Albert Tàpies. L'altre motiu de satisfacció i d'agraïment en nom del poble de Calafell és a l'Albert i la Dolors, perquè un cop més han posat de manifest aquesta integració, jo diria, dintre la cultura i dintre de Calafell. L'Albert, que fa molts anys que es coneixem pràcticament des que va arribar aquí, i que he conegut les seves vicissituds dintre el camp de Calafell, amb el Centre d'Iniciatives i amb altres activitats que hem pogut compartir junts, és una d'aquelles persones que ha sabut copsar el sentiment del poble i que l'ha sabut posar de manifest i implicar inclús la gent del poble en totes aquelles manifestacions culturals i exposicions. No fa gaire vam tindre aquí a la inauguració de l'Entresol l'exposició de quadres, retratos, de gent
de Calafell de fa molts anys. Jo diria, van passar els nostres, inclús que ara ja no estan ni presents a la nostra vida. Això ho fa aquelles persones que tenen aquest sentiment d'arrelament al seu poble. I l'Albert i la Dolors ho han fet. I això és un motiu de satisfacció i un motiu d'agraïment. Jo crec que avui, en la presentació d'aquest llibre, és un segon pas i una segona voluntat, però que s'afegeix a aquest tarannà que porten les persones implícites amb ells mateixos. L'Albert i la Dolors la porten i han volgut que el Gravi Alamat estigués present a Calafell amb el seu centenari. Vull agrair-te l'esforç que heu fet, tant tu com la teva senyora, perquè d'aquesta manera Calafell està recuperant aquells sentiments, aquelles arrels que fan sentir una altra vegada aquell poble mariner que tots coneixíem, aquell molt poble oblidat que segurament no pot tornar, no segurament, segur que no tornarà, però que de vegades amb la nostàlgia el tinc tot molt present i ens agradaria tindre en present també. Per tant, gràcies al Josep Maria Cadena, gràcies a l'Albert Tàpies, gràcies a Dolors, gràcies a tots vosaltres i als familiars especialment, i gràcies al director general per voler estar present en aquest acte d'homenatge al Gravi Alamat. De vegades, les persones no sabem reconèixer aquelles coses que tenim més a prop, més properes. Ens passen per alt i de més les reconeixem en aquell moment quan ja han passat per la nostra vida. No m'agradaria que el pas de l'Albert i la Dolors i la Galeria entre sols fos aquest, sinó que fos un motiu viu i constant de reconeixement i de reviure Calafell, i que el món cultural de Calafell trobi en aquell lloc aquella especial essència que tenim que tindre totes les persones quan potser deixem el materialisme de part i ens impliquem en el món, diríem, de l'essencial. L'Albert i la Dolors ho han sabut captar, ho han sabut donar i, per tant, els vull fer el meu reconeixement i el meu agraïment en nom de tot l'Ajuntament i del poble de Calafell. Moltes gràcies. Mireia Mat, en nom del seu germà i d'ella mateixa. Bona tarda. Jo, molt agraïda, estic de tots, en nom de Gabriel, els meus cosins, el Cabena, l'Albert Tàpies, el senyor alcalde, el president, i a tots que heu col·laborat perquè avui sigui una cosa real. I també estic molt contenta del Josep Amat i el Joan Amat, que són uns cosins que també estan col·laborant per fer noves coses del centenari. Molt bé, agraïda.